nostre grup hem parlat de la meditació, com vivim els budistes la meditació. Hem començat amb una introducció sobre la influència de la meditació en el cervell, també de com ho veiem des de la nostra perspectiva, la relació que hi ha entre la meditació i el despertar. Perdoneu. La relació que hi ha entre la pràctica de la meditació i el despertar, com ho veiem des de la nostra tradició, amb unes paraules del mestre Dogen, ho compara com un peix nedant en l'oceà. Diu, el peix neda en l'oceà i l'oceà és il·limitat, no s'acaba. No hi ha cap camí ni cap lloc on arribar. I diu, i la pràctica i el despertar és el mateix. La pràctica és nedar en el despertar i aquest despertar no té límits. No hi ha cap lloc on arribar, cap camí per seguir. I és a partir d'aquesta base que hem treballat la resta del contingut en veure quina era la importància que té la meditació en la nostra pràctica, de veure com la meditació ens ajuda a canviar la manera de funcionar de la nostra ment, d'aquesta ment del samsara que està sempre darrere dels desitjos, escollint i rebutjant, d'aquesta ment que sempre busca obtenir alguna cosa i que justament amb la meditació podem trobar la manera de capgirar aquesta manera de funcionar i d'entrar en una manera de funcionar sense intenció d'obtenir, com deia la nostra companya Gabriela, una ment mushotoku, com diem nosaltres, que sense aquesta intenció d'obtenir ni sense intenció de defugir ens connecta una mica amb aquest cervell més primitiu, que el Pepe deia el cervell reptilià, que a mi no m'acaba de convèncer molt aquesta definició, però sí que és com una part més profunda del nostre cervell en la qual nosaltres ens podem sentir que simplement som sense que es produeixi cap separació entre jo i els altres o entre jo i la resta del món. És, per tant, la nostra manera de funcionar original de la nostra ment. I és precisament amb la meditació amb la que hi podem contactar més fàcilment. Clar, si ho fem durant la meditació, després, quan ho apliquem en les altres activitats de la nostra vida quotidiana, amb els preceptes, amb el dia a dia, és molt més fàcil fer-ho des d'aquesta ment original, des d'aquest contacte amb aquesta manera de funcionar de la nostra ment que ens dona la pràctica de la meditació asseguda. Hem comentat també una mica, així per sobre, que recentment la meditació s'està popularitzant, ja no només a partir del mindfulness, també la meditació. S'estan fent moltes investigacions científiques sobre els efectes de la meditació en el cervell. En el segle passat potser va haver-hi com a molt una dotzena d'investigacions sobre això i en canvi en aquests últims 15 anys hi ha hagut al voltant d'unes 6.000 investigacions i està en marxa encara el procés d'investigació i segurament hi haurà més descobertes a causa de l'activitat i de l'interès que ha despertat en la ciència els efectes de la meditació en el cervell. Molts ja us coneixeu, aquests efectes, des de desenvolupar l'atenció i la concentració en un món on que, degut als dispositius electrònics i a la manera de treballar amb multitarea i amb moltíssims estímuls, fa que cada vegada les persones tinguin més dificultat en mantenir i sostenir l'atenció
doncs, la meditació ens ajuda a desenvolupar, a afinar cada vegada més la nostra atenció. També sabreu que ens dona eines per al control emocional, com amb la capacitat d'observar tot el que apareix a la nostra ment, que desenvolupem sobretot durant la meditació, podem aleshores tenir una mica més de capacitat de reflexió durant aquest escàs segon que hi ha entre que es produeix un estímul i que hi ha una reacció emocional automàtica. Aquest segon que amb un treball de l'atenció com el que fem durant la meditació, aquest segon es pot tornar en profunditat en un llarg i etern segon en el que podem veure tot el que succeeix. Justament durant aquest segon, com més estiguem entrenats en l'art de la meditació. També en aquestes investigacions, i aquestes són algunes de les més recents, hi ha el descobriment de l'efecte que té en la percepció del dolor. Justament una de les qüestions que han sortit després durant la xerrada, quan hem compartit i debatut el tema, parlava sobre el dolor durant la meditació. Era el fet que, què hem de fer si ens sentim dolor en el moment de la meditació, si ens sentim incòmodes, si hem de deixar la meditació o hem de continuar. I bé, justament el moment en què apareix una sensació de dolor es converteix en una oportunitat per observar aquesta sensació, observar com va apareixent, com es va fent gran aquesta sensació de dolor i també com, si esperem una mica, sense reaccionar emocionalment, aquesta sensació de dolor també es va debilitant i va desapareixent i la podem veure aparèixer i desaparèixer. Aquest exercici que durant la meditació podem arribar a fer milers i milers de vegades desenvolupa una capacitat per tolerar el dolor, que és precisament el que han mesurat aquestes investigacions, una capacitat de tolerar el dolor en la majoria dels meditadors. No cal dir tot l'efecte que té de beneficiós per les malalties que més estan extenent-se en la nostra societat, com l'estrès, les depressions, les crisis d'ansietat, aquesta vida tan activa i amb aquesta avidesa tan punyent a la que ens sotmet el sistema i la informació que rebem contínuament, fa que sigui cada vegada més necessari treballar i donar eines perquè tots els éssers puguin alliberar-se d'aquest estrès i aquestes depressions. I no només de la simptomatologia, no només es tracta de trobar simplement una mica més de benestar, que és el que podríem trobar amb algunes tècniques de relaxació o amb algunes tècniques de mindfulness així més simplificades, sinó d'utilitzar la meditació i l'atenció plena per anar a l'arrel d'aquestes simptomatologies, de veure com a l'arrel d'aquest estrès i d'aquestes depressions hi ha sempre els tres verins, sempre hi ha l'avidesa, l'odi i la ignorància, i com més siguem capaços a partir de la nostra observació d'arribar fins a l'arrel, més també serem capaços d'alliberar-nos d'aquests condicionaments. En aquesta introducció també parlar una mica d'una investigació recent d'un investigador que es diu de Goleman i Davidson, i en els que han treballat amb meditadors ioguis que fan moltes hores de meditació. Aquests dos investigadors n'havien fet moltes abans d'investigacions, algunes amb més bons resultats i d'altres amb més mals resultats.
S'han mirat també tots els treballs que han estat fets altres i han constatat que hi havia hagut alguns certs errors en els plantejaments d'algunes investigacions, com no tenir en compte quins tipus de meditació s'estava fent, com no tenir en compte les hores de meditació que dedicaven cada una de les persones que estaven estudiant. Ells ho han fet tenint en compte això, quina meditació s'està practicant i quines hores ha dedicat cada meditador, i ha sigut amb aquests treballs que han pogut constatar tot això que dèiem abans, tots aquests efectes que té des del primer moment que comencem amb la meditació sobre les nostres capacitats funcionals, però amb els més grans meditadors han arribat a veure com aquesta pràctica de la meditació va canviant i configurant el cervell dels meditadors, creant en algunes zones del cervell un més gran teixit neuronal que, entre altres coses, reforcen totes aquestes capacitats funcionals que dèiem abans i sobretot aquesta finura en l'atenció. És a partir d'una investigació que ells li diuen del parpelleig atencional, que en el fons, a nosaltres, per el que a nosaltres ens interessa, perquè clar, el parpelleig atencional, si us l'expliquen, és que fan mirar a la gent una sèrie de lletres i hi ha uns números entremig de les lletres i han de veure, quan apareix un número, a veure el següent número quan apareix, diries, bueno, tot això no sé de què ens serveix a nosaltres, però si ho apliquem a la nostra pràctica, a la nostra meditació, això significa que aquesta reducció del parpelleig atencional significa que quan estem observant les nostres emocions, les nostres sensacions, la finura de l'atenció és cada vegada més fina, com més desenvolupada, com més treballada està la pràctica de la meditació. Ha sigut a partir d'aquest plantejament que han descobert també l'aparició d'unes ones que fins ara eren una novetat, unes ones cerebrals, que són les ones gamma, en els grans meditadors, que es corresponen, falta comprovar-ho, però que es corresponen amb una major interconnexió cerebral i una major plasticitat del cervell. La plasticitat significa la capacitat del cervell d'anar canviant en funció de l'activitat que fem. I, per tant, els grans meditadors demostraven tenir una major plasticitat, capacitat d'adaptar-se als canvis en qualsevol moment. A partir d'això, de veure aquests punts, hem tractat de veure com encaixar la meditació en la nostra vida quotidiana, una vida quotidiana plena de compromisos. I tots hem estat d'acord en dir lo important que era per tots els que a més estàvem a la sala de la importància de la meditació per la nostra vida. Alguns han parlat de com sentien que la meditació els donava una major capacitat d'empatia i de compassió cap a les altres persones. D'altres han parlat de la creativitat, com a partir de la meditació els donava una major capacitat de creació. I han sortit qüestions sobre la meditació en grup o la meditació en solitari, què és més recomanable, si meditar sols o meditar en grup. Tots hem estat d'acord que depenent de les nostres circumstàncies personals i dels nostres condicionaments, que cadascú ha d'adaptar això a la seva pràctica, però que també hem vist entre tots la bondat de la pràctica amb la Sangha, de la pràctica amb la comunitat. Algú ha dit que un bri d'herba, si l'ajuntàvem amb altres brins d'herba, podíem fer una escombra o
Com deia el Teixeira Shimaro, un tronc no fa una foguera, i en canvi molts troncs fan una gran foguera, que és aquesta també l'experiència que tenim quan podem compartir la nostra meditació, fent que els altres també la comparteixin amb nosaltres. Ha sortit la qüestió del benestar, de si la meditació era una pràctica per trobar el benestar o el que era, i també hem estat d'acord amb que, més enllà de que ens produeixi un benestar, la meditació, indubtablement, que és una pràctica que ens dona una visió directa de la realitat, que és una pràctica d'introspecció, que ens dona una visió de la nostra naturalesa més íntima. I que és justament en això amb el que més ens pot ajudar a desenvolupar la nostra pràctica. S'ha parlat també del mestre, la importància de seguir la meditació amb un mestre, i s'ha parlat també del mestre interior, d'equilibrar una pràctica seguint un mestre i a la vegada amb un mestre interior. Aquest mestre interior que podríem dir que és aquest esperit de despertar amb els altres, de despertar amb els altres abans que un mateix. Aquest esperit compassiu d'alliberar del sofriment a les altres persones abans que nosaltres mateixos és precisament aquest mestre interior que ens pot ajudar amb la nostra pràctica. Ha sortit també la pràctica de l'atenció plena en la vida quotidiana, fins a quin punt era important la meditació o era suficient la pràctica d'atenció plena en la vida quotidiana. I aquí hem comentat que precisament la meditació, que vol dir dedicar-li un temps a seure'ns i a fer una activitat de meditació, era el que ens permetia precisament treballar les actituds de la meditació, com aquestes de no escollir, de no rebutjar, de mantenir una actitud sense intenció d'obtenir, tan difícil quan estem en moviment, que la meditació ens permetia fer aquest contacte amb la nostra ment original i que llavors això resultava més fàcil traslladar-ho a l'atenció plena en la vida quotidiana. És a dir, que si manteníem una pràctica regular de la meditació i després ho podíem aplicar més fàcilment a l'atenció plena, que no pas si intentàvem anar directament a l'atenció plena en la vida quotidiana sense tenir aquest treball de la concentració i l'atenció. També s'ha comentat que avui en dia estaven sortint moltes meditacions, que hi havia molts centres i molts llocs on estaven oferint meditació, una mica com el que està passant amb l'atenció plena, que també no deixa, que també és una de les ensenyances del Buda. I davant d'això hem reflexionat sobre el fet que no hi ha cap mal en el fet que s'extengui les pràctiques de la meditació i de l'atenció plena d'aquesta manera, perquè permet que cada vegada hi hagi més persones que hi tinguin accés. Sí que és veritat que moltes vegades aquesta pràctica de meditació i d'atenció plena no està feta amb el rigor amb el que estem acostumats nosaltres, però aquí potser és on entra una mica la nostra labor, en aquests moments on la meditació i l'atenció plena estan despertant tant d'interès a la societat,
potser és un moment per introduir la nostra pràctica de meditació i d'atenció plena basada en la nostra pràctica tradicional, que té tots els elements perquè aquestes meditacions i atencions plenes no es quedin en un simple exercici d'obtenir un cert benestar o d'eliminar uns símptomes, sinó que obrin la porta a que totes aquestes persones que se'ls ha despertat l'interès entrin en una pràctica d'interiorització, en una pràctica profunda d'alliberament, d'alliberar i despertar. Hem recollit les frases de cada persona, li hem demanat que amb una frase digués el que per ell era meditar. Sí. I ara el Sergi ho llegirà. La primera frase. Meditació és atenció. Atenció és estimar. Les llegim totes seguit perquè anem curts de temps. Descobrir i aprofundir. Treballar per ser millor persona per arribar al despertar. El trabajo de observación interna, introspección, reflexión, análisis del funcionamiento de la mente para que esto nos sirva en el vivir de cada momento. Encontrar mi verdadera naturaleza para alcanzar la sabiduría y la felicidad. El arte de contar con nuestra creatividad tanto en lo que me gusta como en lo que no. Y finalmente ver que no hay diferencia. Tener conciencia de llamar parte de un todo más amplio, formar parte de un todo más amplio y sortir del petit jo, salir del pequeño yo. Aprofundir al fons dels meus dimonis. Estar a solas conmigo misma. Observar deixant fluir. Intentar contemplar la ment clara i espaiosa. Estar present en l'aquí i a l'ara. I al final, doncs, tots hem estat d'acord. Algú ho ha dit, algú ho ha dit, que es feia molt difícil expressar el que sentim per la meditació en paraules i tots hem estat d'acord.